bona tarda. Com sabeu, i crec que coincidim moltes vegades darrerament amb les expressions uh, de Roger Torrent, l'hora és greu, uh, ahir ho va ser més. Creiem que Catalunya passa per una situació delicadíssima i tots sabem quina és l'explicació d'aquesta situació tan delicadíssima. El Partit Popular ha portat als tribunals la política i creiem que, que tota la ciutadania de Catalunya, però també la de la resta de l'estat espanyol, en pagarà les conseqüències. Catalunya viu en una situació amb procediments judicials, amb presos polítics i amb gent que ha hagut de marxar del país, però també és veritat que la resta de l'estat espanyol aquesta ofensiva autoritària, aquesta manera de governar el Partit Popular, també té uns efectes en tuitaires, en rapers, en llibres segrestats, en exposicions d'art censurades. I per això mateix creiem que des de Catalunya, davant d'aquesta ofensiva autoritària, davant d'aquesta involució democràtica, com som més forts és en majories àmplies i plurals, amb projectes polítics que puguin arrossegar aquestes majories àmplies i plurals que existeixen a Catalunya per poder avançar eh, realment i acabar amb el segrest de les nostres institucions, amb el suspens del nostre autogovern, i per això mateix eh, nosaltres en el ple que se celebrarà dimecres portem a terme una proposta, presentem una proposta que creiem que, que si bé és veritat que les propostes de resolució darrerament sembla que són molt fàcils de fer, el que és difícil segurament és de poder agrupar consens en un escenari tan polaritzant tan polaritzat com el que vivim i creiem precisament que la nostra proposta segurament serà la que plegarà més consensos. Així mateix ens han pogut transmetre alguns dels grups polítics, com per exemple Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, però també el Partit Socialista. I en aquesta proposta de resolució diem coses que creiem que lliguen amb el sentit comú majoritari de la nostra societat. La primera és que denunciem l'actitud irresponsable del govern de Mariano Rajoy que pensa que la solució a Catalunya passa per l'atac diari a les nostres institucions i a diputats que han estat elegits democràticament. En segon lloc, per tant, denunciem la situació d'empresonament de diputats i diputades d'aquesta cambra i en reclamem el seu alliberament. Manifestem que tots els diputats i les diputades de Catalunya han de tenir garantits tots els drets polítics i civils, recollits al Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, però també pensem que la solució, efectivament, a Catalunya, passarà per trobar eines i instruments necessaris per recuperar les institucions de l'autogovern sempre edificant àmplies majories dins d'aquesta cambra. Creiem que la llibertat i la justícia són els pilars fonamentals en els que s'edifica la societat catalana, i que ara mateix estan sent vulnerats en els darrers temps. Per tant, com dèiem, qualsevol pas que fem a partir d'ara, qualsevol pas que fem a partir d'ara a Catalunya, ens ha de permetre avançar i no retrocedir. Creiem que cal aprendre dels errors, dels errors que s'han comès aquests darrers 18 mesos i que a partir d'ara, sense retrets i amb extrema generositat, el que cal és començar a acumular victòries i aquestes victòries que hem de començar a acumular efectivament només es faran arrossegant àmplies majories socials i polítiques, com ja està demostrant el president del Parlament avui mateix reunint-se amb els sindicats majoritaris com és Comissions Obreres i UGT. Si teniu preguntes... Sí, eh, saber què us sembla la resolució presentada per Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, en la que reivindiquen el dret de, Carles Puigdemont i Jordi Turull les investits i si ja sabeu quina serà l'orientació del vostre vot. I una segona pregunta. Eh, aquest matí a Miquel Iceta ha proposat de fer un, un govern de concentració. Eh, saber què en penseu d'aquesta proposta i, en tot cas, eh, si vosaltres estareu disposats a formar-ne part d'un govern d'aquestes característiques o quines són les vostres eh, propostes per fer un govern alternatiu a la majoria independentista. Mira, la proposta de Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP constata una cosa que crec que és de sentit comú i que nosaltres a part hem defensat, sempre. Els drets polítics d'aquells diputats, d'aquelles persones que han estat elegides democràticament. Però creiem que precisament el ple, més enllà de constatar coses que ja lliguen amb el sentit comú, també ha de ser un espai per poder avançar. I en aquest cas, nosaltres creiem que ara mateix avançar avançar no es fa segurament amb simbolismes o amb constatacions només. Nosaltres assistirem al ple, òbviament, perquè ens sembla que el ple és un lloc efectivament on denunciar la regressió de drets i llibertats més fonamentals. Que el Parlament segurament és el lloc també on denunciar l'atac diari que el Partit Popular està fent cap a les nostres institucions. Però creiem que no només és l'espai per a fer això. Nosaltres creiem que ara mateix la millor manera per respondre a aquesta vulneració de drets ara mateix la millor manera per respondre al fet que hi hagi presos polítics, que hi hagi procediments judicials, passa per fer un govern. I per tant creiem que el ple que tothom espera segurament és el de la conformació d'un govern i la responsabilitat d'aquesta conformació de govern ara mateix la tenen Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Uh, pel que fa al govern de concentració que, que avui proposava el senyor Iceta, òbviament nosaltres estenem i ho hem fet sempre, la mà a tots els actors polítics i socials d'aquest país. Però a mi em sembla que el govern de concentració que avui ha proposat el senyor Iceta, al cap de pocs minuts, i dic perquè cada vegada és més ràpida, eh, la desacreditació per part del Partit Socialista a Madrid, a Iceta, creiem que cada vegada és més ràpida. Per tant, la proposta, òbviament, mmm, crec que faltava concretar, perquè no, no em sé imaginar un govern de concentració que vagi des del Partit Popular a la CUP, sincerament, de totes maneres, eh, veiem amb bons ulls qualsevol proposta que pugui eh, sortir o proposar una sortida al bloqueig, però a mi em sembla que moltes vegades no és el que vulgui el senyor Iceta, sinó el que el senyor Sánchez li deixi fer. I crec que ja ha quedat bastant clar perquè ha sortit la senyora Lastres a contradir o a desacreditar el senyor Iceta en aquesta proposta de govern de concentració. Per tant, crec que eh, una proposta que ha sortit aquest matí, però que al migdia ja ha quedat totalment a fora de circulació. Sí, eh, jo volia demanar-li, eh, en referència a aquesta, aquesta crida a buscar majories més àmplies per sortir d'aquesta situació, eh, això pels comuns eh, d'alguna manera no pot passar perquè l'independentisme continuï insistint en la possibilitat d'investir els tres candidats que, que, que consten en aquestes PRs i que defensen que tenen els seus drets polítics intactes i per tant podrien podrien aspirar a presidir la generalitat o aquests consensos haurien de passar per buscar, el que deien vostès, no, de poder fer un govern de forma més ràpida. Mireu, davant de la situació que estem vivint, jo crec que hi ha dues coses que podem fer. La primera és un front antirrepressiu, un front antirrepressiu que com va dir el mateix senyor Xavier Domènech i després Torrent va fer seva la proposta, passi des de la CUP fins a, com a mínim, el Partit Socialista i que em, en l'àmbit social vagi des de Comissions Obreres a Òmnium. Aquesta és una cosa que podem fer i on nosaltres ja estem compromesos. De fet, crec que va ser el mateix divendres que vam, vaig sortir jo mateixa a presentar la declaració eh, per part de la Junta de Portaveus que manifestava que vivim en un segrest de les institucions per part de quatre diputats del Partit Popular al Parlament. Què és el que està passant actualment? Quatre diputats del Partit Popular al Parlament regeixen la vida política de Catalunya. I això ens sembla una anomalia política. Però com més a prop estem que aquesta anomalia política acabi, és amb un govern efectiu. I aquest govern efectiu, fins ara, fins ara, eh, sorgia d'un pacte, d'un pacte que tenen Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, pel qual el president ha de ser de Junts per Catalunya. Avui aquest matí, aquest mateix matí, la senyora Artadi fins i tot insistia que la fórmula continua passant per aquest pacte que van signar entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i que busca el suport extern per part de la CUP. És a dir, que l'escenari no s'ha mogut i nosaltres sempre hem dit que si el que es vol és arrossegar grans majories, majories àmplies, plurals i diverses, que són les que millor representen a Catalunya, segurament el lideratge de Junts per Catalunya ara mateix ho obstaculitza i crec que lliga una mica amb el que està passant el fet que el bloqueig precisament no, demostra, demostra precisament això. Um, el bloqueig és aquí, l'escenari segueix sent el mateix. Crec que el senyor Xavier Domènech també ho va dir en el ple del Parlament, si sí, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana creuen per les raons que siguin, perquè nosaltres ens fem càrrec de la situació, per les raons que siguin, que aquest pacte no s'hauria d'haver produït mai, que estan disposats a obrir aquest escenari. A obrir aquest escenari no perquè es tracti d'una qüestió de partits, sinó per una qüestió de país, d'arrossegar aquestes majories àmplies, plurals i diverses, que realment ens fan no només resistir millor a la involució democràtica, sinó tirar endavant. Perquè el que hem de fer és deixar de pensar que els simbolismes ens trauran d'aquesta situació. El que ens traurà d'aquesta situació és un govern efectiu que faci passes endavant i irreversibles. No que ens facin recular o que ens tornin a abocar el fet que el Partit Popular el tinguem fins a la cuina de les nostres institucions. Per tant, jo crec que l'escenari, la mateixa El Sartadi aquest matí deia que passava per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana i l'escenari no ha canviat i el nostre posicionament tampoc.